Catalunya sempre han tingut les relacions econòmiques subterrànies, però ara ja públicament, fa 3 setmanes, el president del gran lobby empresarial valencià, on està el Mercadona i tota aquesta gent, senyor Boluda, el gran Navilier Boluda, president del Real Madrid, en castellà va dir, evidentment, als empresaris valencians, hemos de explorar la via catalana. Ara fa unes setmanes, abans d'ahir, es veia a la televisió valenciana canviant camp per Banc de Sabadell. I el Banc de València, Caixa Pensions. Això fa 15 anys hi haurien manifestacions a València massives contra l'oro català. En aquest moment s'ha lloat això, no hi ha el menor problema. Tant problema no n'hi ha que han desaparegut els 2 partits anticatalans. S'han dissolt. L'any passat es va dissoldre Unió Valenciana i Coalició Valenciana. I en aquest moment el català està a totes les escoles del País Valencià, unes en immersió lingüística i altres sense immersió lingüística. Per això li anava a dir. És a dir, aquest model que s'està aplicant allà, com està resultant? El model segurament el va fer els socialistes, jo crec que és de les coses importants que va fer el Partit Socialista, per a mi la més. Evidentment no era l'ideal, perquè partia les classes, però en qualsevol dels casos, donada la situació valenciana, evidentment hi havia un bloc de gent, que són el 25% d'alumnes, que ho trien els pares voluntàriament, no t'oblides del que dic, voluntàriament els pares diuen el meu fill anirà a l'escola en català. El 25% no està malament, i podia ser més, però no donen més ofertes, i l'altre és el català obligatori a tota la resta del país. No sé que és optimista, vostè. Jo soc molt optimista. Mira't en perspectiva molt. I treballarà per això a partir d'ara? Com dius? Dic, treballarà per aquesta unitat? No, jo voldria treballar per a 2 coses. Bueno, jo treballaré, continuaré en la TV3, el seu perquè la TV3, no s'oblideu, no s'ha acabat. Jo vos